Peratallada és situada dalt d'un turó i envoltada de muralles al capdavall de les quals hi ha un fossat tallat a la pedra viva. És per això que fa més de 1000 anys que se la coneix amb el nom de Peratallada, és a dir, pedra tallada. La població és construïda també damunt de la mateixa roca viva i per això la major part dels seus habitatges no necessiten fonaments. La majoria dels seus carrers s'han conservat amb el traçat original, potser gràcies a les muralles, les quals tornem a veure aquí, juntament amb el fossat i una de les torres, l'única que és rodona. Alguns dels seus carrers no han calgut empedrar-los mai, com veiem. El pas dels carruatges, amb rodes ferrades, d'un passat no massa llunyà, ha deixat aquests solcs o rodets. Del castell, que és documentat ja al 1065, en queden algunes restes i la torre principal o de l'homenatge, de planta rectangular. És situat al bell mig de la població. Una de les curiositats de Peratallada és que ha tingut al llarg de la història diverses muralles i fossats de diferents perímetres. Tanmateix, encara avui, és una de les poblacions fortificades més importants de Catalunya. Els pintorescos carrers de Peratallada són visitats any rere any per infinitat de turistes, catalans i forasters. Tot el poble va ser declarat monument històric o artístic i és, sens dubte, un dels testimonis més importants i ben conservats d'arquitectura medieval de les terres gironines. A Plaça Major, admirem un seguit de porxades molt amples per dins, com veurem després. A Peratallada tothom sap que cal cuidar els detalls. I fins i tot a l'interior d'un bar trobem el racó del pou bellament decorat. El nostre guia d'avui, Jordi Merino, ens diu que l'església va ser alçada extramurs, és a dir, fora dels murs, de les muralles. Qui sap, afegim, si va ser perquè el poble,
ja existia abans d'arribar a la cristiandat, o potser hi havia hagut una església anterior petita dins de les muralles. Tanmateix, Sant Esteve de Peratallada és una església amb un doble campanar de cadireta, una finestra rodona o òcul i un portal amb una decoració senzilla i amb dovelles. L'església parroquial de Peratallada és romànica, datada al segle XIII, o potser una mica més tard, i té dues naus capçades per sengles absis semicirculars. La música ens ho diu tot. Som en una plana riallera, vora el serrat dels Pirineus i prop del mar. Som a l'Empordà. I en aquests moments som en un poblet diminut, Sant Julià de Boada, del municipi de Palau-sator. De romaní florit i noies per casar, tot l'any n'hi ha, diu la dita. I com que manquen 5 dies només per la primavera, ho notem amb aquest estol d'olorosos narcisos i amb aquesta floreta blanca que no hem sabut identificar. Hem vingut a veure, però, una esglesiola edificada just abans que es posés de moda el romànic. Els seus arcs de ferradura ens recorden els del monestir de Cuixà, sota el Canigó. El 1931 és declarat Monument Històric Nacional per la Generalitat, la qual cosa vol dir que ara mateix, igual que passa amb el Pallac, és un bé fin, és un bé cultural d'interès nacional, que és la màxima protecció a nivell legal que pot tenir el patrimoni a Catalunya. El paviment és l'original del segle X, o almenys això és el que ens diuen els historiadors. Ja ho dèiem que la vinguda de la primavera es notava arreu i per anar a la nostra propera visita ens ha calgut de passar sota un cirerer florit. Som a Sant Pau de Fontclara, a l'Ajuntament de Palau-sator, que és format pels poblets de Palau-sator, Fontclara, Sant Feliu i Sant Julià de Boada. Sant Pau de Fontclara és un edifici amb façana barroca, però amb una sola nau romànica, capçada per un absis semicircular decorat amb unes extraordinàries pintures romàniques que han estat restaurades recentment amb molt d'encert. Els 12 apòstols se situen a la franja més vistosa de les pintures que es veuen actualment. La clau de Sant Pere ens mostra aquest primer papa de l'Església. Del Pantocràtor se'n conserva un bon bocí, però escapçat. Com que els amics de l'art romànic de Sabadell som de terra endins, ens agrada de veure el mar. I com que també tenim el costum de dinar, doncs ens ho hem fet venir bé per anar a Palamós i amb un sol tret hem mort 2 pardals.
També a l'extensa plana de l'Empordà hi ha el poble d'Ullastret, del qual ens n'oblidem sovint i visitem només l'antiga vila ibèrica de renom universal amagada darrere d'aquestos xiprers. Avui ho hem fet al revés. Hem deixat les importants restes per dedicar-nos a visitar el poble d'Ullastret, que és encara envoltat de les muralles que s'hi van alçar al segle XIV, amb alguna torre aprofitada construïda dos segles abans. Fora muralles trobem un interessant llotja del segle XIV-XV amb una gran arcada gòtica coberta amb bigues de fusta. Ens fixem en aquesta torre, millor dit, amb aquesta bastorra rectangular, per tal de comprendre com eren les bastorres de les muralles d'aquesta època, que eren iguals que les de Sabadell, per exemple. Observem que només és mitja torre i buida per dins. Sant Pere d'Ullastret té la façana barroca, però la nau és de planta basilical. És una veritable llàstima no haver pogut accedir al seu interior, on hi ha un curiós capitell amb dues sirenes. Per fora és ornada amb arcuacions llombardes, un exemple magnífic de l'arquitectura del segle XI. Avui, doncs, hem vist una església del segle X o anterior, la de Sant Julià de Boada, una altra del segle XI, aquesta de Sant Pere d'Ullastret, una altra del segle XIII a Peratallada i unes pintures romàniques del mateix temps. De fet, podríem dir que avui hem fet tota una lliçó de romànic català.